Surt Cristian Álvarez i Boyan, picadeta, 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 Saperas, Boyan, gol! Boyan, gol! Boyan, gol! El Barça guanya 2-0. El febrer comença igual que acaba el gener, amb victòria, remuntada al camp del Racing, Messi surt de la banqueta i pim-pam, gol 5.000. El Barça ara sí que és atac i gol, Pot caure el 5.000, sí. Vinga, va. Piqué. Avança metres, bona passada per Xavi pel centre de l'atac, Xavi emetó la frontal, la gira, li torna la pilota a Xavi, el refús, el control de Messi, el xut de Messi, gol! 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 5.000! 5.000! 5.000! 5.000! 5.000! El 5.000 a la Lliga l'ha fet un futbolista que ve d'un altre planeta. Està en estat de gràcia, el millor del món. El Barça obté un valuós 2-0 a l'anada de les semifinals de Copa contra el Mallorca i encadena 3 partits sense victòria a la Lliga. Empat al camp del Betis, derrota a casa contra l'Espanyol en un partit molt dur. Està molt encès el capità del Barça, demana tranquil·litat Delgado Ferreiro, però... No és vermella, Perquè es queixi Carles Puyol, ha de ser un cop molt fort, hi ha un canvi, marxarà del terreny de joc. Samuel Eto'o, que fa un no! Mira el cel quan veu el seu número, ara somriu el camerunès i entrarà en el seu lloc Wood Johnson, però quan ha vist el 9 ha mirat al cel i ha fet no! Perquè era davant nostre i ho hem pogut llegir perfectament als seus llavis. Oh, ara una altra entrada per darrere que rep Busquets, torna a ser falta, evita bé el contraatac Alves. No xiula res, Però l'àrbitre és un desastre, de la Penya no s'ha fet res. I derrota el Calderón contra l'Atlètic de Madrid, deixant escapar 2 avantatges en el marcador. Compta el Kun una altra vegada a l'interior de l'àrea, supera Puyol amb un rebot, el xut, gol. Gol d'Agüero, gol de l'Atlètic de Madrid. El Barça, ho hem comentat, estava jugant amb foc i s'ha acabat cremant. Ara sento que tenim moltes opcions de ser campions de Lliga. En un procés per ser campions d'una competició tan llarga hi ha d'haver el que ara ha passat en 2 partits puntuals. Ara em sento que farem molt de parlar i que fins al final som candidats a ser campions de Lliga i crec que ho serem. 3 dies més tard, el 4 de març, el Barça viatja a Palma per certificar la classificació per la final de Copa. Amb 1-0 el marcador i el Barça jugant amb 10, arriba al Pinto d'inflexió. Penal favorable al Mallorca. Si el Mallorca marca, empata l'eliminatòria. Per tant, atenció, perquè aquest penal pot marcar la recta final d'aquesta Copa del Rei pel Barça. Bé, Pinto, bé. Pinto sobre el xut, Pinto! Pinto l'ha aturat! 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 Només em faltava això, Pinto, heroi del Barça! Només em faltava això, Pinto, heroi del Barça! Ha aturat el penal amb els genolls, compte que ataca el Mallorca, el xut fora! Pinto ha aturat el penal que ha xutat Martí amb els genolls! Vull que li facin una estàtua a Pinto! No ho crec. Pinto, heroi del Barça. La imatge és Pinto abans de xutar el penal Martí, que li diu, jo em llançaré a l'esquerra, tu fes el que vulguis. Jo, diu, vaig a l'esquerra. I era veritat. ell ha anat a l'esquerra, Martí ha xutat mig centrat i ha tret una bona cama a Pinto per allunyar el penal. Escolta, doncs poca conya, aquí psicologia de nivell, Però a més la cara és boníssima, es va assenyalar i diu, jo cap allà, jo a l'esquerra, tu fes el que vulguis, jo aniré allà. El Pinto d'inflexió. I no importa que jo sigui en aquest moment l'entrenador, potser el president li doldrà, però no importa tampoc el president qui sigui, crec que és un club extraordinari, però les persones que estan aquí són les que m'han fet confiança, sento que no els fallaré, sento que estic preparat. El Pinto d'inflexió obre una nova ratxa victoriosa a la Lliga contra l'Atlètic de Bilbao, l'Almeria o la Tova al Màlaga, 6-0 amb un Messi estel·lar. Control orientat a la banda de Messi, atenció Messi, entra a l'àrea Messi, continua Messi, el drible de Messi, continua Messi, el xut, gol!